Hola, avui us vinc a mostrar la solució Speech Life Professional i crearem un document de reclutador. Anem primer a la secció Templates i aquí escollirem quin document volem generar. Agafem aquest i ara gravarem l'àudio amb el que completarem aquest document. Hola, el meu nom és Maria López, directora d'operacions a Tech Solutions Espanya, i estic proporcionant una referència professional sobre Carlos Fernández, amb qui treballo directament durant aproximadament 4 anys, entre gener de 2020 i març de 2024. Carlos va ocupar el lloc de Senior Project Manager dins del Departament de Transformació Digital. Durant aquest temps va liderar projectes estratègics per a clients de banca, assegurances i indústria, gestionant equips multidisciplinaris d'entre 15 i 30 persones. Les seves responsabilitats incloïen la planificació i execució de projectes tecnològics, la gestió de pressupostos, la coordinació de proveïdors, el control de riscos i la relació amb clients i directius. El seu acompliment va ser clarament superior a la mitjana, complir els objectius establerts, lliurava projectes amb alts estàndards de qualitat i demostrava una gran autonomia en la presa de decisions. Entre els seus assoliments més destacats va liderar una migració tecnològica d'alta complexitat i va participar en programes de transformació digital que van permetre millorar l'eficiència i reduir costos operatius. A nivell tècnic, compta amb sòlids coneixements de gestió de projectes, metodologies àgiles, eines de planificació i entorns clouds. Pel que fa a competències professionals, destacaria especialment el seu lideratge, capacitat de comunicació, treball en equip, orientació als resultats i habilitat per gestionar situacions complexes sota pressió. Com a principal fortalesa assenyalaria la seva capacitat per alinear persones, objectius i negoci aconseguint que equips diversos treballin de forma coordinada. Com a àrea de millora, diria que en ocasions pot ser massa perfeccionista i dedicar més temps del necessari a revisar determinats detalls. Carlos va deixar la companyia per assumir nous reptes professionals i ampliar la seva projecció internacional. La sortida es va produir de manera totalment professional i van mantenir una excel·lent relació durant tot el procés. Sense dubte tornaria a treballar amb ell, el meu nivell de recomanació és molt alt i considero que pot aportar un gran valor en posicions de lideratge, transformació digital i gestió de projectes estratègics. És un professional fiable, compromès i plenament recomanable per a qualsevol procés de selecció. Una vegada guardat l'àudio, li donarem al botó Generate i omplirà aquest document. Com podem observar, ja s'ha completat l'informe i amb aquest informe el pots exportar com a document Word, PDF o TXT i pots treballar amb ell de totes les maneres possibles.